sembla que hi ha un fusible al calaix aquell on has trobat la fotografia. Per què no el portes? No, no hi ha cap. Almenys jo no l'he vist, eh? Va, de pressa, de pressa. Pues va. Bé, bé, no. Vinc, sisplau! Mira, ara et truco demà, eh? Adéu, adéu, Clara. T'ha trobat el fusible? No, aquí no es pot trobar res, que segur que no t'he vist tu? No. No, tu vens al poble a veure si trobo.